Feu una altra cançoneta? Què sí, fareu? Vamos. The Wave Never Comes. The Wave. De què parla aquesta cançó? Pels que no sabem anglès. Doncs una mica l'actitud de vegades que tenim d'estar esperant les coses que venen de fora quan... I això fa que a vegades no, no gaudim del que tenim. I és una mica això, no? El copsar aquest, aquest sentiment que tenim moltes vegades persones de pensar en esperar les coses, que vingui tot de fora, és com... I a vegades la solució està a dintre nostra, no? I d'això parla The Wave. Molt bé. Molt bé. Cat Play, aquest ràdio, altra cara de la lluna i hem dit la web abans, myspace.com/cutplane, Cat Play, Cut Plane.